La cançó parla de que morirem d'aquí a pocs anys i el missatge el transmeto dient que morirem d'aquí a pocs anys. Vindria a ser això. O sigui, jo sempre escric i faig vídeos i coses segons el que em passa en el moment. Quan llegeixes una mica o escoltes una mica els experts, doncs et diuen això, que s'estan acabant els recursos, que d'aquí un temps doncs, pujarà encara més el grau de la terra, i que no ho estem gestionant bé. Doncs també em passa que si tinc por de que s'acabi el món d'aquí a 20 anys, doncs faré una cançó o un vídeo. És expressar el que sento. I jo ho veig més des de... No cal ficar-s'hi en els moviments activistes per poder sentir aquesta por o per estar conscienciat. L'activisme seria, en tot cas, per fer alguna cosa al respecte. Però en el meu cas, amb aquesta cançó, més que per fer alguna cosa al respecte, era per jo treure-m'ho de sobre i poder riure, per poder enriure'm de mi mateix i perquè els altres també poguessin riure, no amb un to de mofa, burla, sinó, doncs, dintre del dramàtic, riure una miqueta. I també el morirem d'aquí a pocs anys no és només veient com el planeta que explota, sinó també és com el fet de que nosaltres no podrem seguir vivint tal com portem vivint les últimes dècades. La dualitat aquesta entre lo còmic i lo dramàtic és que a ulls d'un altre el drama pot convertir-se en comèdia. És a dir, no sé, per exemple, per posar un exemple que conegui tothom, el Mr. Bean és un personatge que a ell ho passa molt malament, però des de fora és molt graciós, no? Vull dir, com pel Mr. Bean pot ser, hòstia, s'ha quedat enganxat pel pantaló a les escales mecàniques, i a veure com s'ho fa per treure's el pantaló, doncs per una altra espècie fora d'aquest planeta, doncs pot ser, hòstia, s'han quedat sense aigua, saps? Doncs és una miqueta més macabra perquè nosaltres som humans, i això és una cosa molt greu perquè ho estem vivint nosaltres, però potser veient-ho així es pot fer una altra anàlisi. Sí, jo també estic ficat a l'activisme i tinc l'esperança de fer alguna cosa. Sí, jo tinc l'esperança potser de fer el que alguns activistes han fet amb mi, que és fer-me pensar o reflexionar la manera de viure o ampliar una mica coneixements d'on prové això, quin és l'impacte que té que facis l'altre, i ja està, però no per fer sentir malament, sinó per, com a resum, agafar consciència del nostre impacte. Fer cultura amb missatge ecologista o vegà o no antropocèntric crec que és algo molt innovador perquè no es fa d'una manera com a més comercial, no es fa gaire, i quan s'ha fet, doncs potser no ens n'hem adonat. Sí que tinc esperança i sí que crec que està havent aquest canvi, però no sé si som a temps, que això ja és un altre tema, però bé. Clar, o ho aconseguirem o morirem intentant-ho, no? Què diuen?